Deu fer molts anys que Jordi Pujol no convida ningú a dormir a casa seva. Em costa molt imaginar com seran aquests dies junts. Com serà la convivència amb un home que té fama d'imprevisible i d'ingovernable. Sobretot perquè li vull proposar que no parlem de política en tot el cap de setmana. Sí. President. Molt bé. Bon dia. Soc Albert Om. Sí, home, sí, ens conegut. Vale, gràcies. Hola, ja ets aquí, eh? Com estem? Bé, home, molt bé, home, estic bé. Passa. Moltes gràcies, eh? Passa, passa. Escolta, mira, jo avui m'he llevat una mica tard sí. I encara estic esmorzant. Passa, molt passa. Bé. Deixo la maleta aquí, eh? Sí, sí, deixo la maleta. Vols prendre alguna cosa? Seu, seu. Jo he esmorzat, ja. Sí? Bueno, jo acabo, eh? Ai, què estava esmorzant, vostè? Jo acabo, eh? Què dius? Que esmorza. No, això és catalana. Ah. No t'hi fa res. Llegint el diari... Bé. Notícies preocupants. Escolti, podem fer un pacte, vostè i jo, aquest cap de setmana? Digues. No parlar de política? Doncs no parlem de política. Mira que fàcil. Doncs no parlem de política. Però de què parlarem? No, no, hi ha moltes coses per parlar. Es pot parlar de cultura, es pot parlar de futbol... De vostè. Es pot parlar de... històries personals... Mm. El teu permís, eh? Sí, tant. Acabo. Acabi, acabi. Al matí li costa a vostè engegar, no? M'agradaria més ser al revés. És a dir, fos d'aquests que van a dormir d'hora i es lleven molt aviat i es posen a treballar les, a escriure o llegir o el que sigui, a les 7 del matí ja estan en marxa, no? Jo no, no, a 2:15, ja de tot. Permets llençar això a les escombraries? Vol que l'ajudi? No, no, no. No, jo no sé fer res de res, però fins aquí hi arribo. Fins a fer això que estic fent, hi arribo. A veure... Passa, passa. Aquest sóc jo, ja ho veus. Eh? I aquest és un net meu. Jo tinc ara... Ara m'han vingut tres nets d'última hora, diguem-ne, no? D'última hora vull dir que... Que no hi comptava? Bueno, sí que hi comptava, encara. Sí que hi comptava, sí. Però avui dia han vingut més tard, no? Aquest és el tercer per la cua, no? Aquest ara té prop de 3 anys. Sí, però quants nets té vostè? 17. 17. No deu pas saber tots els noms. Com es diu, aquest? Sí, home, sí, esclar, Gerard, aquest és Gerard, home, esclar, no sé. I, a més, et puc dir quan va néixer. Aquest va néixer el 19 de setembre. O sigui que, no, això, fins aquí arribo de saber els meus nets. Aquest sóc jo, ja ho veus, no? Aquesta és la meva dona, la meva dona. Mira, aquesta és una foto particular. És molt maca. Sembla un actor de cine. Oh, sí, clar. Home, és que una mica també ho som, oi? Això de les fotos és cosa seva o és la seva senyora? La meva dona. Tot el que està bé en aquesta casa és de la meva dona. Els anys han anat passant. Els mobles encara són els mateixos. Aquest pis està igual que quan es van casar, el 1956. La família Pujol-Ferrusola sempre ha viscut aquí. Els 7 fills han marxat de casa i han deixat els pares sols. És llei de vida. Quants anys té ara vostè, president? 82. 82, els vaig fer ara fa un mes. El mes de juny? El 9 de juny, sí, sí. De salut està bé? De salut estic bé. Home, jo noto que no sé el mateix que abans, però estic bé. Estic bé, sí, sí, estic bé. Jo el que hauria de fer que no faig és caminar més, camino poc. Per què no camina més? Per mandra. Per mandra. I això és dolent, eh? Vull dir, això no és una resposta seriosa la que et dono, eh? Perquè és una obligació caminar. Clar, vostè, ara ja devem tenir el cotxe oficial a la porta, que l'espera. Ara tenim el cotxe i vaig amb cotxe cap al despatx, etcètera, no? Però des d'aquí podria baixar a peu al despatx? Des d'aquí, no m'ho diguis, ja ho sé, el que em diu sempre la meva dona. Però no ho faig.
Vostè és d'aquells homes que li costa anar al metge? Sí. A mi em costa molt anar al metge. Em costa anar al metge, costa, sí, em costa. Però, en fi, em costa, senzillament. I després li fa cas, el que diu el metge? Sí, més o menys, sí. Quan va ser l'últim? La veritat és que em trobo bé, vull dir, cal atenció, vull dir, no... no, sí, no tinc res, gràcies a Déu. Ara em anava a explicar alguna cosa que... No, els ulls estic sempre una mica irritats, no, per això. Ara, abans d'anar-me'n, per cert, em posaré les botes. Però això fa anys que ho té, no? No, no tant. No? El que passa és que sempre he tingut, per els nervis, cadascú els nervis se li posa en un lloc o un altre, no? I a mi els nervis de sempre se m'han posat molt els ulls, no? Sempre he fet molta pampalluga amb els ulls, no? I ara em faig. I els tinc una mica irritats, no? I quan estic preocupat, quan estic amoïnat, quan estic nerviós, quan no estic content, doncs, aleshores, faig molta pampalluga. La veritat és que, gràcies a Déu, jo tinc bona salut. No l'han operat mai? Sí. De fet, operar una operació, de debò, només n'he fet una, que la vaig fer fa 3 o 4 anys, que va ser de la pròstata, vull dir, lo inevitable, no? Bé, molt bé. Què ha deixat de fer a partir d'una certa edat, que abans feia i ara ja no pot fer? No, no... És que no feia gaires coses. Per tant, no em puc deixar de fer gaires, oi? Home, jo ara, jo crec que ja no pujaré mai més a una muntanya de 3.000 metres. A la Neto ja no hi pujarà mai més? No. Ni, jo diria que ni al Puigmal, que només en té 2.911. Jo de vegades dic en broma que a la meva puc pujar al Puigmal, però no podria baixar, em sembla. És que és més pesat baixar que pujar, eh? Sí? Sí, de vegades sí. Bé, total, que jo no pujaré al Puigmal. No pujaré al Puigmal. Això ja no ho faré. Escolta, de vell no es passa, saps? I la gran aspiració, saps quina és? Arribar a vell. Escolta, això t'ho podem posar al darrere, no? Bueno, som-hi, doncs. Passo un cap de setmana amb un home que no ha tingut mai caps de setmana, que ha dedicat cada dia a la feina. Avui té un convidat, però Jordi Pujol no farà cap excepció. Diu que vol anar al despatx abans de marxar cap a Premià de Dalt, a dinar amb la seva dona, la Marta. Escolta, en el despatx meu, sí. Allà hi trobaràs tota mena de diaris, eh? Sí. No els vas de llegir tots, no durarà tant, això. I aquí estaràs còmode. Perfecte. Voldràs un cafè, suposo. No, m'espero aquí una estona. I vostè que treballa allà al fons? Sí. Molt bé. Fins ara. Fins ara, president. The sound of silence is breaking my ears, but I'm free, so I'll stay still. I can let myself go, forget. M'ha dit que necessita estar una estona sol, que els dissabtes, quan ningú el molesta, li agrada avançar feina endarrerida. Jordi Pujol deu estar en aquell moment de la vida en què fas balanç del que has viscut. Vull descobrir els neguits i les il·lusions d'un home que ja passa dels 80. Vostè, president, ha estat més a disposició dels de fora que dels de casa? Els de casa vols dir la família? Sí. Home, en un cert sentit sí, vull dir això, doncs... És una de les crítiques que se'n poden fer. I, per exemple, en un dels llibres més importants meus, doncs, hi ha una dedicatòria que està dedicada a la meva dona i als meus 7 fills, en el qual, en un cert sentit, demano perdó.
Sí? Vostè creu que és per demanar perdó a la seva família? Sí. Sí, no, entenem. Jo em sembla que he fet el que havia de fer en aquest sentit. Però ho podria fer millor. Tothom diu que quan arribem a grans mai ens empenedim de no haver treballat més. Que en tot cas ens empenedim de no haver-nos dedicat més a nosaltres o als nostres. Sí, sí. I a més, probablement és compatible. És dir, jo tinc coneguts meus, amics meus, que compatibilitzen això millor. I no és pas que deixin de... Pensem, vostè vol cafè? No, gràcies, no en prenc. No en prenc. No prenc cafè, vostè? No. Prenc te, però el cafè no m'agrada. No, bueno, doncs... Vol que li digui la veritat? A mi tampoc no m'agrada gaire. Perquè, a més, a mi el cafè m'agrada amb sucre. I amb bastant de sucre. I ara, amb molt poca disciplina i amb poca constància, faig algun petit sacrifici, no? Un d'ells, no prendre sucre amb el cafè. Per exemple, de vegades el que prenc és caldo. M'agrada molt el caldo. Quan es prendre un cafè, dic, escolti, em vol portar un caldo? I es pren un caldo calent. Calent. El caldo s'ha de prendre calent. Fred no val res. Fred no val res. Estàvem parlant de la seva família, d'això... He tingut molta sort. He tingut molta sort amb la meva dona. Ja està. Molta sort. Jo me critico a mi mateix de no haver dedicat prou temps a la meva família, a la meva família directa i a la no tan directa. Jo també estic una germana i... No, els pares... No, vaig estar tan abassegat sempre per les... Això és un únic obsès. Això de venir a treballar el diumenge al matí és un obsès. Sí. Això no és cap mèrit, això és un defecte. I sempre ho he fet, ja quan era president, també els diumenges a la tarda, jo m'anava a la Generalitat, no? L'any... I, sí. L'any que ve farà 10 anys que va deixar la presidència. L'any que ve farà 10 anys, sí. 2003, 2013... Desembre del 2003. Molt o poc? 10 anys. Vull dir, li sembla que era ahir, que era president, o li no, queda no, molt lluny? No, em queda lluny. Queda lluny. A més, que han passat moltes coses, eh? Han passat moltes coses. I en conjunt no bones. No bones... President, no fet un pacte, eh? Què és? No parlar de política. Ah, doncs fora. En algun moment, quan vostè plega amb 73 anys, té la tentació de dir... Desapareixo i, oita, Marta, farem el que no hem pogut fer mai. 6 mesos a Premià, agafem i ens anem a viatjar i fem una altra vida que jo no he pogut fer fins ara. No és per mi, això. Potser hauria estat bé que ho fes, no? Potser és el millor que podria haver fet, no? Però no és per mi. El ritme que porta ara... El podrà mantenir molts anys? Home, molt segur que no. Escolta, en tinc 82, eh? 82 més, no, eh? A més, no vull. No hi ha res ara que depengui de mi. I dic, aviam, el que a mi m'agradaria que es fes, que passés a Catalunya, no em necessita. No... El dia que es morin Jordi Pujol, no passarà res. Això no s'ho creu ni vostè. Home, per mi passarà alguna cosa, evidentment. No, sí. I per Catalunya? També. Tampoc no passarà res. Home, no passarà res. No. Home, si per Catalunya que jo desaparegui és substancial, malament hauràs d'ara, no? És a dir, en aquests moments, què seria? Ara hem dit que no parlem de política, oi? Doncs no en parlem. Perquè ara anava a dir, hi ha algú que si ara es morís, realment seria un trauma molt gros pel país. Qui? En aquest moment. Però clar que no parlaríem de política. Però si vostè posa el caramel a la boca... Però és que ets tu el que burxes. Jo no. Tu el burxes, tu. Jo li parlo de vostè i vostè em porta la política. No, t'he dit que jo no... Si jo desapareixo, no passa res.
cotxe que es va comprar, vostè, president? Quants anys fa? No, l'últim cotxe que vaig comprar el va comprar la meva dona. I és un que ara veuràs, que és un Nissan. O sigui, vostè condueix, a vegades? No! Ah. No, home, no. Quants anys fa que no condueix? Molts, no ho sé. La meva dona sí que es condueix. I que ens vam comprar aquest cotxe, que Nissan, que ara el veuràs a premiar, deu fer 10 anys. Però vostè no condueix, no condueix des d'abans de ser president? Ja des d'abans, inclús. Que no li agrada? No m'ha agradat mai. Bueno, quan era molt jove, sí, eh? Quan era molt jove... Quan era molt jove, m'agradava anar amb moto. Però es veu que jo... No es veu, és veritat. Em conduïa d'una manera una mica temerària. I el meu pare... un bon dia em va comprar un cotxe. S'acosta el moment de trobar-nos amb Marta Ferrussola. El cotxe oficial ens ha portat a Premià, el poble dels pares de Jordi Pujol. A qui ens espera ella? A tots dos els he vist moltes vegades per separat, però mai hem coincidit junts. Molt bé, doncs som-hi. Que arriba la seva senyora, ja? Sí, no? Sí. Hola. Hola, mira, ja som aquí. Què tal? La parella. La parella. Hola. Hola, Albert. Què tal? Ai, he baixat i que anem a diferent nivell. Ja té el convidat aquí. Ja està. Molt bé, doncs endavant. Passa, passa. Molt bé. Escolta, em fa molta il·lusió, eh? Doncs... Anava a dir, no puc dir el mateix, no? No, sí, mare de Déu. Ja estem instal·lats aquí pel mes de juliol. Ah, molt bé. Cosa estranya, eh? Perquè... Feia 20 anys que no ho fèiem, això. Sí, més de 20 anys. Que no veníem aquí un mes sencer, sí. Clar, perquè això és casa de la seva família, diguem, no? A casa és... diguem-ne que és casa meva. I a casa... el Caralp és casa d'aquesta. Per això dèiem això, que quan... jo arribo a Ribes... Sí. I a Caralp, jo ja sé... o al Pallars passa igual, eh? Allà no hi tenim res, eh? Un metre o més endarrere, ja saps? Allà mana ella. Sí, jo un metre endarrere, ja. Ah. Aquí mana vostè? No, aquí no mana ni... aquí mana ella, també. No. Però, oh, que és comediant. Ho dissimula més, aquí. Aquí és territori Pujol. Territori Pujol. Això és Pujol Soleil. I l'altre és territori Ferrussola. Molt bé. O sigui que... Molt bé. Jo em quedo a dormir, eh? Sí, home. Sí, no hi ha problema. Tens el llit a punt. Tens el llit a punt. Anem, que t'ensenyarem on... És aquesta. Ja està. Molt bé. Perfecte. Ja està. Molt bé. Bueno, escolta, tu ara us has de fer la maleta. A mi que sí. I llavors nosaltres t'esperem allà al menjador. Si vol descansar una mica de mi, perquè ja porta tot el matí. Una mica anirà bé, eh? Un parell de minuts. Molt bé. Els que necessitis. Aquí ara. Tens l'armari. Perfecte. I hi ha penjadors i tu mateix. Molt bé, no pateixi. Molt Vinga, bé, moltes gràcies, eh? Adéu. What if I don't get over you? Had a chat and left my hat, ate my dog and walked my cat. It's been the usual Sunday with the... Ja estic instal·lat. Ja estic. Molt bé. Qui deu haver gana, poder, no? Oi, home, tant. Sí. Ja em sembla que és hora d'anar a dinar, eh? Ja toca. Som-hi, doncs, va. Ja toca. Ja. Són les 3 menys 5, eh? Què fem? Dinem a fora o a casa? Com... No, anirem a fora. Anirem a dinar. A un bar. A un restaurant. Al sindicat, que se'n diu el sindicat. Hola. Ai. Què hi ha, Jordi? Hola. Com estàs? Ja estem aquí. Ja som aquí. Hola. Què hi ha? Com anem? Molt bé. Què tal? Mira, Albert, bon dia. Com estem? Que l'hem convidat. Sí.
Avui és el que estic a fer. Sí. En principi de tot, convidar. Molt bé, som-hi. Esteu bé? Anem molt bé, tots van. A l'home de l'Això no toca, ara li toca portar dinar el convidat. Menú de migdia, el sindicat de Premià. Quan es troben tots junts, els Pujol Ferrusola són 33 de colla, 7 fills i 17 nets. Avui, però, la sobretaula serà més íntima. És veritat allò que diuen que amb els anys els matrimonis s'acaben assemblant entre diuen, ells? Diuen, no sé. No sé. A nosaltres no gaire, eh? No? No, no, no. I, a més, ella prefereix que no ens assemblem gaire. No, perquè cada un té la seva personalitat, clar. Ella té molta... dona molta importància a... ella és ella. Ella és ella, però ell és ell, també, oh, em sembla. Tant. No, ella és més ella que jo ell. No. Oh. Sí, mareta sí, sí, sí. De Déu. No, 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 no. Res. Res. Té més caràcter ella que jo. No, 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 és diferent, és diferent. Gràcies a Déu, són diferents. És diferent, sí. Escolti, vostès tenen 7 fills. Això va ser una decisió ja premeditat, de dir, tindrem 7? Tenir-ne 7, no. Però tenir fills, sí. I tenir-ne molts. Tenir-ne bastants. Sí, sí, sí. I van anar venint o era algú que es tirava més que l'altre? No, van anar venint. Sí, els dos primers, 15 mesos. I després... bye, bye. Després hi ha un període de presó que no tenim fills. Clar. I després, al sortir de la presó, ja va venir el Josep. I llavors cada 2 anys, més o menys. A casa no fa nosa, no? No, no li caurà el sostre, no. No li caurà el sostre. Si un dia ho cau el sostre, diu, no t'agafarà tu a sota. No. És que és tremenda, aquesta. No, és que és l'única, unes frases, home. Unes frases... A casa fa nosa. Perquè tinc un pensament que no me deixa viure. Carai, que llarg que és això. Lo que em venia. No té por d'estar tot sol, i és que els vespres es fan de dia. Si m'estic bé... Jordi Pujol torna a anar una estona a la seva. Ell treballa mentre amb la Marta repassem records d'àlbums de foto familiars. Durant tots aquests anys, ella mai ha estat la senyora Pujol. Sempre ha tingut nom propi, la Ferrusola. Quina imatge creu que té la gent de vostè? Bé, de tu a tu. És el que m'agrada. No, allò... ja està. Es pot tocar. No, no. Per això jo, a vegades, els... quan em diuen... ai, senyora Ferrusola... dic, no, digueu-me Marta. Què? Jo sóc com vosaltres. Ja està. Mm-hmm. És difícil haver sigut tants anys l'esposa del president de la Generalitat? No, tampoc no. Perquè jo tenia la meva vida. I llavors el que passava és que em tocava córrer molt. Perquè de vegades hi estava a la botiga i llavors cap allà a 7:45 havia d'anar amb un acte amb ell a la Generalitat o en algun lloc. I llavors corrents cap a casa... En el cotxe m'acabava de vestir, o em pintava... Però, bueno, ja formava part de tot el tinglado. Vostès van parlar de com seria el seu paper? De si tindria un paper més discret, o voldria tenir més protagonisme, o aniria més actes, o aniria menys? No, no. Només va passar que, un cop va haver guanyat, llavors la gent del partit em demanaven a mi... escolta'm, hi haurà la inauguració d'un local nou o hi haurà la inauguració d'una biblioteca. Voldrien que vinguessis tu, perquè doncs, el conseller o el Jordi no podien. I, bueno, llavors li vaig dir a en Jordi,
De moment m'ho demana la gent del partit, però jo crec que si m'ho demana la gent del partit i un dia m'ho demana gent que no és del nostre partit, jo hi he d'anar igualment, perquè tu ets president de tothom. I va dir, home, això sí, tu mateixa tindràs més feina. Bueno, doncs endavant, i vaig fer-ho. El monyo m'ha marcat tota una època, eh? Ui, sí, i tant, i tant. Jo que anava tan cofoia. Però quan me'l vaig tallar, em vaig alliberar. Sí? Ui, tant, del tot, del tot, del tot, del tot. Molt. Un dia que arribava de Nova York, vaig anar a la perruqueria i em va dir, ho fem avui? Bueno, va, fem-ho avui. I vaig dir, jo tancaré els ulls, eh? I quan vostè estigui de tallar, m'ho diu. I vaig... Ja pots passar, ja. Ja pots passar. Estàvem parlant del monyo. Del monyo. Del seu monyo, de quan duia monyo. Ah, del monyo. A vostè li agradava més amb monyo o sense? A mi m'agradava totes les maneres. Ara! Això és Premià de Mar, i això és Vilassar de Mar, i cap allà veuríem Mataró. Quants hivernacles, eh? Sí, ara ho vèiem. Sí, sí. Trobo que hi ha molts cotxes. No serà que la missa era a les 7? A Jordi Pujol li agrada dir que ell és fill de la Mare de Déu de la Cisa, el santuari on es van casar els seus pares, on acostuma anar els dissabtes a missa de 7:45. Un lloc que uneix fe i país, els dos grans puntals de la seva vida. Vostè resa, president? Jo reso. No molt. Però reso cada nit. I demana alguna cosa quan resa o simplement... No, no, no. Ni quan era president, tampoc? No. No. No havia demanat allò... alguna cosa a Déu molt concreta? No, no havia demanat. No havia demanat més bon finançament per Catalunya. Ara poder parlem de política. Home, però aquesta ens podia dir. Aquesta ens podia dir. Fins aquí podíem arribar. Fins aquí podíem arribar. I vostè va a confessar-se? Molt poc. Però hi havia anat molt. Hi havia anat molt i ara hi vaig molt poc. Uh-huh. I no estic preocupat pel fet d'anar-hi molt poc, no? Però, bueno... Sé que hi ha el secret de confessió, sí, però... Sí, per tant, no em demanis que em confesso. Però la política apareixia, també? No. El confessionari, no. Ei, consti que hi poden haver pecats d'origen polític, eh? Però no, no. President, amb 82 anys, ha descobert què hi venim a fer, aquí? No ho sabrem. Però és que saps què passa? Potser seria molt presumptuós pensar que això ho saben capaços de contestar-ho. Però el que és segur és que hem vingut a fer una cosa. A fer les coses bé, si podem. I si en sabem. Ara em posaria una mica rinclo. Segurament em posaria una mica rinclo, no? Per tant, no, en fi. Posi-s'hi una mica. No. Però, bueno, sí, escolta, hem vingut aquí a fer allò que s'ha de fer, que pugui ser bo, per allò que tu estimes, i, o que no estimes tant, però que té dret a ser estimat, no? Ei, ara et diré una cosa. Tot això jo ho aplico molt malament, no? Clar. És a dir, jo no estic de content amb mi mateix. És a dir, no sé si em donarien un aprovat com a home de fe, no? No sé, però segueixo dir-hi, estic content de dir-ho, no? Però, de tota manera, m'agradaria recuperar una mica la flamarada antiga que jo tenia. I això, suposo que només ho puc recuperar a través de tornar als textos primers. Jo m'hauria de tornar a llegir a fons i bé el Nou Testament,
les epístoles de Sant Pau i també la Bíblia. Per fer les coses bé, no cal ser creient. No cal. No cal. Hi ha molta gent que no és creient. Home, Déu nos aguard que hauria de ser creient per fer les coses bé, perquè hi ha moltíssima gent que no és creient i que fa les coses bé. Però, de tota manera, cal creure amb algun valor que ens transcendeix. Però per vostè, quins són els valors més importants? Valors importants és ser capaç de preocupar-se pels altres. Diguem-ho així. Aquest és un valor important. Vol dir que... que és generós, vol dir que no és envejós. Enveja, l'enveja és un pecat molt gros. Jo diria que jo no sóc especialment envejós. Crec que tinc algun altre defecte més greu que aquest. Em va agradar molt un dia amb la Marina Rossell, que em va dir... Diu, jo vaig canviar, la meva vida va canviar quan vaig saber transformar l'enveja en admiració. Perfecte. Diu, a mi em passava amb la Maria del Mar Bonet. Perfecte, perfecte, perfecte. Diu, quan vaig saber entendre que aquella persona, quan desenvejava, el que havia de fer era admirar-la. Perfecte, perfecte. És teòloga. La Marina Rossell és una teòloga. Veus? Ara resulta que la Marina Rossell és teòloga. I que una pila de gent que se les dona de ser teòlegs no en són. En canvi, la Marina Rossell diu, ja ho he entès, això de l'enveja, no? I he entès quin és l'antídot, no? Sí, sí. Que aquest gas no el tinc gens pamat. Bueno, és igual. Què hi ha per sopar? Hi ha truita de patata i llucet petit. Està bé. Se n'en riu. Ho veus? No, està molt bé, està molt bé, està molt bé. S'ho farà bé. Si hagués de fer el peixet petit vostè, què? Malament. Malament. Malament? Bueno, ja sortiria ja una mica cremat i tal. Es faria una truita o menjaria pa amb llonganissa. Es fa una truita, sí? No, una truita no. No la faig, però me la puc fer. Se la podria fer. La fruita no ho fa rat, tot això. Però, si no, pa sense untar, amb llonganissa o amb formatge, ja està. Untat. Sovint untant-lo. L'untes tu? Com? Tu l'untes? Esclar que l'unto jo. Però jo em vaig llegir el diari. Escolta, aquí no. Però vol dir que no l'ha llegit ja 5 vegades? No, em vaig llegir el diari. 5 o 6. He llegit el llibre d'en Cardona. Com que en té tants per llegir de diaris. Sí, no? Sempre. Si se'n va amb un sopar i arriba a casa un quart de dues o així, llavors s'instal·la i et posa a llegir els diaris. De quarts de dues de la nit? Sí. I vostè, Jordi, que hem d'anar al llit? No, jo me'n vaig al llit, ja s'arreglarà. Ja vindrà quan vulgui. Ja s'arreglarà. Així, també. Molt bé. Senyors, a sopar! Jo ja estic a punt, no sé. Tu ja estàs a punt, però en Jordi no. President, sembla que ens criden. Sí, sí, ja vinga. Jordi, sopar. Ja. A veure, que vaig a buscar tallar. A mi em sembla que m'ha dit aquí, eh? Sí, em sembla que sí, que t'ha dit allà. Ai! Veiem. Tenim per costum venir nosaltres. Doncs endavant. Però anem a dir una cidera paraula, Vanessa, que taula a tots nosaltres. Amén. Molt bé. My Maldó. Porta. Vi
you to discover. No sé si quan un ha d'estar tan pendent del que passa fora, perd el costum de mirar cap endins. Si quan dediques totes les energies a saber què penses, oblides una mica el que sents. Avui, però, no em puc queixar. Jordi Pujol està respectant escrupolosament el nostre pacte de no parlar de política. Quina diria que ha sigut l'etapa de la seva vida més feliç? Més feliç? Home, jo en aquests moments estic preocupat. En aquests moments estic fondament preocupat. I... Per la situació de crisi? Sí. La situació de crisi econòmica, la situació de crisi política, la situació de crisi de valors, la situació de confiança de la gent. Per tant, estar molt preocupat no vol dir que no pugui ser feliç, però no és una cosa positiva, estic molt preocupat. És una persona reservada, vostè? Més aviat, sí, més aviat. No li agrada gaire parlar de les emocions, no? De les emocions, potser sí, però... Jo dono importància a les emocions. A les meves i a les de tercers. Ara, el que sóc és, diguem-ne, tinc un cert pudor, no? Més que reservat, diria un cert pudor. És una persona carinyosa, vostè? Jo crec que més del que sembla. Crec. Però això l'he de demanar a la meva dona, que deu córrer per aquí. Diria que és una persona austera? Home, austera, jo? Sí. En un cert sentit, sí, oi? Austeritat només des d'un punt de vista econòmic? No, una mica en general. Però, en fi, des d'austeritat... Home, l'austeritat és... el tema econòmic juga en el cas d'austeritat. Però també juga, per exemple... per exemple, austeritat amb divertir-se molt o no divertir-se molt, no? S'ha divertit molt, vostè? Jo m'he divertit a la meva manera, no? El que passa és que és una manera que em sembla que molta gent deu trobar que és avorrida. Però... sí, jo sí que m'he divertit a la meva manera, sí. Per què molta gent ho deu trobar avorrida? Home, perquè, efectivament, jo no sóc allò que se'n diu l'alegria de la huerta, no? Jo no sóc... No, evidentment, jo no sóc de la gresca. O sigui, per tant... si per això se'n diu austeritat, jo no sé les austeritats, sí que l'he tinguda. I no ho dic amb satisfacció, perquè podria haver-me divertit més, segurament, a la vida, però cadascú és com és. Bon dia, president. Hola. Què hi ha? Com estem? Bé, home, bé. Què hem de fer? Ha passat res al món mentre dormíem? No ha passat res. No. Mala maror. Passar, no vaig haver passat res. Què et sembla? Anem a esmorzar? Sí, com vulgui. Ja és hora, oi? Estic a les seves mans. Qui mana vostè? Mana la meva dona, home. La seva dona. Som-hi. Ja deu tenir l'esmorzar a punt. Segur. Aquest matí tindrà poc temps per llegir els diaris. Després d'esmorzar, sortirem d'excursió. Es veu que no puc marxar de Premià sense haver pujat a Sant Mateu. Una excursió que es pren com un ritual de cada any i que li serveix per mesurar-se les forces. Diu que tot anirà bé mentre pugui anar fent aquest cim. El veig amb màniga curta, president. Això vol dir que... No, perquè... No, però això és molt senzilla, no? La meva dona, que pot que porti màniga curta... No, jo vull anar sempre amb màniga llarga. La meva dona em fa el boicot de vegades i ara aquí no tinc cap més camisa amb màniga llarga. No. No n'hi ha cap més. En duia una ahir, perquè me la vaig agafar de Barcelona, jo. Però avui, ja que ja no tinc tanta autonomia, ja només he d'anar amb la manigueta.
I per què li agrada a vostè màniga curta? Perquè és l'estiu. Ah. I a més... Mira quin argument. Quan fa calor, jo trobo que la màniga llarga o te la droplegues, sí, que és el que fan tots els nois d'ara moderns, sí, i una cap aquí, l'altra una miqueta més avall, i queden... Està bé, està bé. No se la doblega, vostè? No. No. Mai. I llavors el puny tancat i tot, i ja hi va tot l'hivern així. Doncs més val això, i llavors et poses un jersei prim al damunt. Clar. Si tens fresca. Sí, se la compra vostè, la roba? No. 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 Però anem junts a comprar-la. Home, això sí, però... Necessito assessor. El que he vist és que quan un diu sí, l'altre diu no. Amb coses petites. No? No sé. Una tendència... No ho creus, no? No. Jo, al Javi, no em queda més res que dir que sí. Quina barra. Sort que fa 56 anys que ens vam casar, que continuem junts i que per molts anys. Això sí que té mèrit. No? Creus? Home, sí. Home, per part de tots dos. Ell ha aguantat moltes coses i jo també. Mm-hmm. No hi ha ningú que surti blanc. No, ningú. No s'hi arriba fàcilment. No. És dels que diu sempre que sí i llavors fa el que vol? Mm-hmm. O és dels que diu que no i llavors fa... Que sí. Que sí. No, normalment dic, què farem aquest diumenge? Si no és que jo ja he vist l'ordre del dia que sempre estan plens, sempre estan plens. I aleshores dic, què farem? Ah, el que tu vulguis. I jo vaig pensar, podríem fer això, podríem fer allò... Sempre ens surt amb l'1, no, ni això ni allò, l'1 de més enllà. Però, bueno, la qüestió és marxar. No és veritat, no t'ho creguis. No. Me falla un botó de sabrit. Pòsters en quadricomi anuncien un disco que va ir a ti. Qui era el meu teu besavi? Joan Vilanó. Què dius? Sí. Tu ets en besnet d'en Vilanó? Sí. I què fas ara? Esport. No, els dilluns. Perdó? Els dilluns què fas? Què faig els dilluns? El que puc, treballar de moment. Treballes. Saps que treballo, per sort. Treballes. Sí. Està bé. Bueno, escolta, va, saps què? Passem al davant i ja baixaràs tu després, eh? Perfecte. Ep, ep, ara. Adéu, escolta, celebro molt veure't, sents? Igualment. Adéu. A la bona, perquè fas bicicleta. Vinga. Adéu. Adéu, que vagi bé. Te no puc acordar-me sabrit. Un món ple de combinacions. Combines meu cel sempre gris amb tots els teus portaavions. Badies de petroliers. A dalt hi ha un bar? No. No. Ah. No hi ha res. Hi ha una fort... Ja pensava que faríem el vermut, eh? No, res de vermut. No. Li falta una capa de mel. I això és l'ermita? Això és l'ermita, que és del segle... més o menys del segle XII. A veure si està tot igual. Allà on va, la gent l'atura per parlar-hi. I si no l'aturen, ho fa ell i pregunta. La seva curiositat per tot no té límits. Jordi Pujol continua sent un home respectat i estimat. Fa 10 anys que no governa i amb el temps és com si el personatge hagués superat la seva obra. Li preocupa el que pensin de vostè? Home, sí, és clar que pensen. Home, entre altres coses, perquè... Bueno, doncs, si pensen malament m'he de preguntar si tenen raó o no. Li preocupa el que diran? No el que diuen ara, eh? El que diran. Home, m'agradaria que poguessin parlar bé de mi, no? O sigui, home, m'agradaria molt. Però, bueno, segur que 100% bé no parlaran, no? I, a més, segur que 100% bé no es pot parlar de mi. Mm-hmm. Però m'agradaria molt que el judici pogués fer positiu. I que, en general, el judici a Catalunya de mi pogués fer positiu. Home, això em faria molt feliç, no? Això em faria molt feliç. Però això ja no ho veuré jo, ja. Ara està en una fase com d'examen de consciència? No, d'examen, no, home, el que passa és que... A quin sentit vols dir això d'examen de consciència?
perquè tinc la sensació que cap de setmana que està com una fase com de revisió, no només política, sinó també amb la fe, per exemple. O sigui, No, amb la fe no estic en un procés de revisió en allò que és fonamental. No, jo ho deia en general, no tant per la fe, però l'he trobat segurament una mica més crític del que em pensava en vostè mateix. Ah, no, això sí. No, a mi mateix sí. Jo, la gent això no s'ho creu. Això que et vaig dir ara, la gent no s'ho creu. Però jo sóc crític a mi mateix, la gent no s'ho creu. Però ho és ara o ho era quan era president? Sempre ho he estat. No, sempre ho he estat. Quan un sortirà als llibres d'història, l'examen de consciència que es fa és més rigorós. Però això no ho podré fer, no ho podré fer l'examen de consciència. Teniu mort. No, però el fa ara. No. Bueno, però ara no el faig. Jo encara sóc viu, tu. Encara sóc viu. Home, i per molts anys. Bueno, tampoc tants. Encara puc espatllar, jo encara puc espatllar la meva biografia, eh? Sí? O la puc millorar. Què pot fer a partir d'ara per millorar la seva biografia? No ho sé. Ni em preocupa gaire. El que em preocupa és, jo tinc alguna cosa a dir, o bé, em preocupa gaire una altra cosa. Potser seria bo que no digués absolutament res. És a dir, vull dir, escolta, s'ha acabat, vull dir, no... Ja. Vull dir, aquesta és la pregunta. Potser seria bo que no digués absolutament res. O bé, hi ha alguna cosa doncs, que he de dir, però no què puc dir que sigui bo pel país i no dolent? Vostè té 17 nets. Tinc 17 nets. A quina Catalunya viuran? Ah, no ho sé, però no ho sé. Però això no és feina meva, endevinar el futur, això. Vés a buscar una d'aquestes que te la volen. No. La feina meva és que els meus nets segueixin rebent el missatge de que són catalans i de que han de voler ser catalans. Ah, i que han de ser d'una manera que ser català valgui la pena. S'ha de ser en català, s'ha de fer un esforç, s'ha de veure com se salta aquest mur, bé, aleshores ve tota aquesta gran opció, que si això, etcètera, el que vulgui. I s'ha d'intentar, no? Perquè, a més, mentre ho intentin, bé, com a mínim faran una cosa. Que ells, personalment, es realitzaran, també. Tothom està en condicions de trobar en la vida alguna cosa que sigui més, que vagi més enllà que el simple anar fent o que la simple satisfacció física. Per exemple, veiem una cosa. Aquest paisatge. Mm-hmm. Aquesta història. Si m'ho permets, la bona relació que hem tingut tu i jo, em permeti, es podria quasi qualificar, encara que ens coneixem prou d'amistat. Tot això, amb tot això, hi ha llavor d'una cosa que ens transcendeix. El meu cap de setmana amb Jordi Pujol s'acaba i he trobat un home reflexiu i crític amb ell mateix, que als 82 anys s'interroga més que mai i que és conscient que no ha trobat ni potser trobarà resposta a totes les preguntes. Vostè m'ha convidat a premiar aquest cap de setmana. Sí, senyor. Que és el poble dels seus pares, de la seva família. Poble de la meva mare, més exactament. Uh-huh. Aquí és on vol que l'enterrin? No. Aquí darrere el seu antiri. No. També estaria bé, eh? També estaria bé tornar als orígens quan et mors, però no. A mi, lògicament, m'han d'enterrar on hi ha els meus pares, que és el cementiri de Montjuïc, a Barcelona. Mm-hmm. Ha deixat escrit com vol que vagi tot plegat? No. No ha deixat res escrit. Ja s'espavilaran. Això és una mica macabre, no? Però vull dir, esclar, vull dir, què faran, doncs, home? Han de buscar... Escolta, tu busca veure el títol de propietat de la tomba, no? Vull dir, clar, farà... Escolta, hem de posar una esquela, molt bé. I a part d'això,
hi haurà gent de la meva família, espero, crec, sincerament, que estarà trista, amics meus que estaran tristos. Espero que hi hagi altra gent que no siguin ni la meva família ni els meus amics, que també els hi sàpiga greu, que em dediquin un bon record, i després, evidentment, hi haurà molta gent, per la qual serà... aquí a Catalunya mateix hi haurà gent que, evidentment, els hi sabrà greu, altres que no, i en el conjunt del que és el món i la humanitat, això no, això no té cap mena d'importància. A vegades pensem que el món comença quan comencem nosaltres i s'acaba quan ens acabem nosaltres, no? No, veiem una cosa. La vida és un trajecte, no? Trajecte. La vida és un trajecte. A mi, quan em donen per donar la conferència, hi ha dos tipus de peticions que fàcilment hi ha més d'ells. Hi ha els meus punts flacs, perquè digui que sí. Primer, els joves. Ara me'n ve, la meva generació se'n va, i ara això continua. Per tant, aquesta gent jove que ara arriba tindrà molta feina, i si no porta bona preparació, però a més no porta a més un esperit, una mentalitat, una manera de ser, uns valors, unes conviccions, un caràcter, etc., doncs no se'n sortirà. La segona cosa que pot inclinar-me a dir que sí, no és que m'ho donin joves en aquest, sinó que m'ho donin els vells, els de la meva generació, no? Els de la meva generació. I aleshores, en aquests, el discurs és un altre. Escolteu, a la nostra vida, bàsicament, la vida de la nostra generació, els que vam néixer als anys 20, 30, 40, ha estat més o menys això. El resultat és el que és, però vam entrar en un moment dolent. I d'aleshores ençà, què hem fet? Doncs mira, doncs, hem sumat o hem restat. A mi em sembla que hem sumat. Però en tot cas, ho hem intentat. Ha tingut sentit. Tot això ha tingut sentit. I com que això ho heu fet vosaltres, jo amb vosaltres també, tots nosaltres ho hem fet, doncs us vinc a donar les gràcies. Early Sunday morning by the sound of the bell, I can tell the day is going to be some kind of night. I walk you to the station with your suitcase in my hand. All is well, just as long as... Doncs ja estarà això, eh? Les despedides sempre són tristes. Sí. Bueno. No, ara quedeu tranquils. Quedem tranquils, però hem estat molt contents. Jo també. Moltes gràcies. A reveure. Per aquest cap de setmana. Gràcies, eh? President, moltes gràcies, eh? Bueno, espero que t'ho hagis passat bé. Jo m'ho he passat molt bé. Sí? Sí. Ha estat molt, molt agradable per nosaltres, eh? Per mi també. Moltes gràcies. Adéu. Que vagi bé. Adéu, a reveure. Adéu, moltes gràcies. Sometimes you pretend, sometimes you just forget, spaces are turned over by